Ara F4 farà que vingui per aquí, suposo, vindrà a G6, té pinta, és el que es fa normalment, però ui, viu alerta, no? Perquè ara s'ha posat la dama a tir, epa, i això és el que hem dit que passava, Això és el que hem dit que passava, que s'ha deixat el mat i fem una miniatura de 16 jugades, amb l'atac porc davant d'un 2430. L'atac porc, definitiu, amb un 2430, Zivekovic. Després C4, cavall C3, el bo dels sistemes d'obertura és això que hem dit abans, no? Que pot ser jugat, més o menys contra qualsevol jugada tu jugues el mateix, llavors estàs còmode perquè tu saps. Ara la cosa canvia, han capturat aquí abans de poder fer B3 i poder recapturar, però canvia fins aquí. Un cop tanquen aquesta diagonal ja no et preocupes més per si pots fer dama B3 tocant F7, tocant B7, res, aleshores tornes a lo habitual, que és treure les peces per aquí, no? L'alfil en aquesta gran diagonal, la dama en aquesta gran diagonal, etc. Vale? I ara, com que estem esperant a que s'enroqui, vale? Fem aquest, a veure si s'enroca, vale? I un cop s'enroca, doncs l'1 de sempre, no? L'1 de sempre. El problema és que potser hauríem d'haver fet H4 primer, perquè amb H2 fet, el fil par molesta, no? Amb H4 no tant, perquè fas torre aquí, torre H2 i mantens la torre a la columna, no? Però amb l'H2, o sigui, sense l'H4 fet i amb el peu H2, el fil aquí et fa que hagis de venir aquí, no? I és més, bueno, costa més, no? Després desenvolupar-se i tal, i a veure què fem, no? Fem F3 i G4 o fem F4? Què fem? O fem cavall aquí? Home, cavall aquí té les seves virtuts, no? Cavall aquí, però peó par... Anem a fer F3 perquè no hi hagi després cap sorpresa. Mira, aquesta també l'estava esperant. I podem fer aquesta. Si peó amunt, capturem cap problema i ara llancem aquesta, vale. I si cavall aquí, el perd, no? Perquè el fil par, cavall par i mat, vale? O sigui, ara F4 farà que vingui per aquí, suposo, vindrà a G6, té pinta, és el que es fa normalment, però ui, viu alerta, no? Perquè ara s'ha posat la dama a tir, epa, i això és el que hem dit que passava, Això és el que hem dit que passava, que s'ha deixat el mat i fem una miniatura de 16 jugades, amb l'atac porc davant d'un 2430.